L'Observatori de Comunicació, Religió i Cultura neix sobretot d'una necessitat que estàvem veient dins d'àmbit comunicatiu a nivell català i estatal d'analitzar el fet religiós precisament des d'aquesta vessant d'informació i comunicació. La idea és aglutinar en un sol centre una mirada, per això es diu observatori, observar diferents aspectes del món de la comunicació, de la religió i també de la cultura des d'un aspecte nou, perquè fins ara hi ha hagut molts observatoris en el conjunt de l'estat espanyol que analitzen, per exemple, la religió estadísticament, analitzen el pluralisme religiós, analitzen només la comunicació, el fenomen d'internet, però que potser no enllaçaven, que és el que nosaltres pretenem, totes aquestes dimensions. Llavors, d'aquí l'originalitat d'aquest observatori nostre, que serà el primer referent a nivell de l'estat espanyol, i que no vol ser només un observatori local, no té una vocació només d'analitzar la nostra realitat que ens interessa i ens interessa moltíssim, sinó que la vol transcendir. Té la voluntat d'estudiar també a nivell espanyol, a nivell mediterrani, europeu, de moment ho deixem aquí, però amb ganes de créixer i de tenir aquesta vocació de servei també en un rerefons internacional. D'entrada, l'observatori vol, primer de tot, estudiar el que és, com dèiem, el fenomen religiós, les tendències del periodisme religiós, veure de quina manera les noves tecnologies estan incidint en com es tracta la religió en els mitjans de comunicació, mirar si hi ha alguns tòpics o prejudicis entorn de la religió que els mitjans reprodueixen o ells mateixos creen, fer-ho de manera interdisciplinària. Aquest observatori neix amb tot un equip acadèmic de la Facultat de Comunicació Blanquerna, on hi ha persones especialistes en ètica, en cinema, en publicitat, en comunicació institucional, unir tots aquests esforços per tal de produir, siguin estudis, un mapa de la situació religiosa comunicativa, és a dir, quins són els grans referents, els portals, les revistes, els diaris que tracten el tema religiós. Un altre objectiu serà fer un llistat de les persones expertes en religió a tot el món, una mena de fitxes, qui són els grans referents, si algú vol escriure sobre Armènia, quins són els periodistes que en aquests moments estan tractant aquest tema. Aquesta vocació de servei i d'enllaçar aquestes dimensions, com dèiem. Un dels altres objectius que tenim i que tenim moltes ganes de potenciar és el d'organitzar actes, conferències amb grans referents, d'aquí que el nostre primer acte sigui convidar a un gran acadèmic com és Stuart Hoover de Boulder, Colorado, per parlar-nos de mitjans i comunicació, i això anar-ho repetint en el temps, en petites jornades, cursos d'estiu, formació, on es tracti aquest tema obert també a com les xarxes socials estan incidint en la presentació de la religió, de les institucions religioses elles mateixes. Per això, dins de l'observatori hi ha un aspecte docent important materialitzat en dos postgraus. Tenim dos postgraus, un en espiritualitat i comunicació, adreçat sobretot a mestres, professors, que des del camp pròpiament pedagògic, educatiu, vulguin tenir més eines comunicatives, i un altre postgrau de comunicació i religió a l'entorn 2.0, especialitzat per formar el que seran els grans representants, els directius, les persones responsables de gabinets de comunicació, d'ONGs, de bisbats, d'entitats d'església i periodistes que tinguin un interès en saber què és això de l'església, què són les religions, com es relacionen amb la comunicació, i aquests dos postgraus els tenim també dins del nostre observatori. Una de les activitats que ha començat l'observatori és la de recopilar tot el que és material, llibres, volums, monografies especialitzades en periodisme, comunicació religiosa. Volem que la nostra biblioteca sigui un referent per a totes les persones que estudien aquests temes. També recollim el que són les publicacions d'altres indrets, no només de Catalunya, per saber en altres idiomes, en altres llengües, què és el que s'està fent. El nostre observatori és en català, anglès i castellà, precisament perquè volem aquesta dimensió que surti també del que fem nosaltres. Ens interessa molt publicar, ser presents en els grans congressos que tracten comunicació, religió i cultura, i per això estem trobant un cercle de personal de recerca de l'Observatori que el que fa és posar a l'abast totes les publicacions que han fet anteriorment, professors que estan tractant aquests temes a la facultat amb els seus alumnes, potenciar treballs de final de carrera,
petits treballs que elaborin d'alguna manera aquesta intersecció entre el que és la comunicació i l'aspecte més purament religiós. Ens interessa també establir el contacte amb altres observatoris i amb altres centres arreu del món que facin algun tipus d'activitat anàloga a la nostra, i per això estem ja donant a conèixer la nostra activitat a través de les xarxes socials amb molt bona acollida, perquè hi ha moltes expectatives pel que ara és el nostre petit observatori, però què és el que podrà fer, sobretot en col·laboració amb altres persones, i ser realment un instrument útil. Una de les altres idees que tenim moltes ganes de materialitzar serà crear un software propi per tal de poder gestionar dades interessants sobre el que és l'Església, en aquest cas catòlica, començant per Catalunya, extenent-ho a l'Estat espanyol i més enllà, perquè sigui un element estadístic que les persones, no?, sigui molt usable i puguin extreure la informació que ells necessiten en el moment que ho necessiten. És a dir, el nostre observatori vol ser útil, vol ser interessant, però també vol ser útil, i sobretot aquesta unió entre el que moltes vegades han sigut esferes separades, que s'ha considerat la cultura popular o la música pop o el cinema, allunyat de l'aspecte religiós, el que nosaltres volem fer és unir-lo. En aquest sentit, col·laborarem amb totes les iniciatives que hi hagi per potenciar el que és el fet religiós i la seva visibilitat en el món mediàtic. El que ens il·lusiona també molt en aquests inicis de l'Observatori és el consens que està trobant en algunes institucions cíviques de casa nostra. La nostra primera activitat es fa conjuntament amb el Consolat dels Estats Units a Barcelona. Hem portat el professor Huber conjuntament, i això també ens dona moltíssimes ganes de continuar, perquè veiem que la secularització i aquesta suposada pèrdua de l'element religiós en la societat no és tal, i que hi ha moltes institucions, també des d'un aspecte més polític o cultural, que s'interessen per presentar-lo a la societat i per parlar-ne amb naturalitat. En aquest sentit, ja hi ha altres entitats i institucions que estan demanant de quina manera podem col·laborar, podem organitzar alguna jornada, doncs, lligant aspectes polítics, culturals, religiosos, i creiem que l'Observatori, doncs, pot ser una plataforma que està molt oberta a acollir tot tipus d'iniciatives. Ens interessa molt estar arrelats a Catalunya, estem en una facultat de comunicació que és catalana i que és cristiana, i aquest segell el portem des dels nostres inicis, i volem que això també sigui una característica de la manera de fer i de presentar molt transversalment, però també amb molta professionalitat, tot el que des d'aquí nosaltres anem treballant.